mateixa tot programat perquè la nau navegui sola durant una hora i es connecta a Spainet. Vol mirar unes ofertes que proposen unes vacances a llocs insòlits. Gens tradicional com és, li agradaria poder fugir uns dies a un lloc recòndit durant les seves vacances. La porta del seu darrere emet un so i una llum avisa de la presència d'algun company. Hola, Galileu. Hola, Iride. No estàs descansant? Estava preparant l'examen de demà i volia desconnectar una mica. Començo a estar cansada. M'entenc com et pot agradar treballar tan sol. Ja em coneixes. No m'agrada gaire relacionar-me amb la gent. Deus ser un gent llunàtic. Segur, no he conegut a gent més antisocial que els habitants de la Lluna. Tenim el teu company, Centaure, sense anar més lluny, a qui li encanta estar soles preparant la nau per fora. No podem fer-hi més. Has triat on aniràs de vacances? Jo crec que aniré a Buró, un nou complex turístic que diuen que recrea a la perfecció els pobles més marginals de l'Índia. Diuen que fins i tot s'hi graven pel·lícules com a l'antic Bollywood i et deixen participar-hi. Sempre tan alternativa. Jo estic decantant-me per unes vacances a la Terra. Encara tinc alguns familiars allí amb qui m'agradaria relacionar-me. Però si no hi queda res, tot és desert. Els humans van aconseguir destrossar-ho tot en un temps rècord. Encara queda una població de 500.000 persones que viuen sota terra i que s'autoabasteixen dels recursos que no havien explotat en el passat. Podries venir amb mi. M'agradaria tant poder compartir unes vacances amb tu. No necessito autocompassió. Tira, que tingui la pell tan lunar no vol dir que sigui tan diferent de la vostra pell verda. Està bé, però no t'oblidis de mi i porta'm alguna pedra terrícola. Diuen que tenen poders curatius. Es posa la mà a la butxaca i toca la pedra que l'acompanya des que el seu tiet terrícola la hi va donar. Diuen que és un bon remei contra l'influx de l'amor.